El Servei de Seguretat, Salut i Qualitat Ambiental de la Universitat de València va organitzar a la Facultat de Dret una xerrada sobre l'ús de la bicicleta i les normes de circulació, com a activitat dins del programa de la Setmana de Benvinguda. Dins del marc de la Setmana de Benvinguda volíem donar una perspectiva més de mobilitat sostenible dins del que era la Setmana de Benvinguda, dins d'una campanya de promoció i de sensibilització del tema de la mobilitat sostenible a la universitat. Primer es va presentar la 12a edició de l'Agenda de Medi Ambient, que en aquest curs 2010-2011 tracta el tema de la mobilitat sostenible. L'agenda s'ha publicat amb un conveni amb la xarxa joves.net i compta amb els dibuixos d'Hortifus. A més, el tema de la mobilitat sostenible també veníem anys treballant-lo, ja teníem editades diverses guies sobre mobilitat sostenible, tant per a transport públic com tot de carrils bici i de foment de la bicicleta, i aquesta col·laboració enguany ha suposat també reeditar la guia que ja teníem, que s'ha afegit a l'agenda, que com podreu veure és un plànol amb les diverses possibilitats de vies verdes o de carrils bicis que hi ha als voltants de València. A continuació, els ponents de distintes organitzacions i entitats van analitzar la nova normativa ciclista a València. No tenim un problema seriós normatiu. El que tenim és un problema d'aplicació pràctica d'aixes normes. Les normes actuals que tenim, i l'Ordenança Municipal de València és un exemple, són normes que en general poden tindre problemes puntuals, poden tindre efectes, poden tindre coses il·legals, però són normes en general satisfactòries. Si es pot fer alguna crítica de les normes, de fet és, crec jo, que són massa detallades i massa concretes, que regulen una infinitat de supòsits que normalment, amb el sentit comú, l'educació i el civisme, no caldria que estiguin regulats pel dret. El que sí que clarament és criticable és que hi hagi una norma detallada que tinga incoherències de vegades, és a dir, que hi hagi un tracte diferenciat a mitjans de comunicació que no tindrien per què estar diferenciats en el seu tractament, i també crec que és criticable el que la norma no es complís. En general, com a criteri jurídic, que hi hagi moltes normes és molt roí si les normes no es complixen. Nosotros hemos descubierto que la práctica es una ordenanza que es nueva, pero se ha quedado ya anticuada desde su nacimiento, porque hay una cosa fundamental que no está reflejando, que es las exigencias actuales sobre el medio ambiente. Es decir, ordenar el espacio que tenemos que ocupar cada uno de los que usamos las vías, con nuestras diferentes características, es algo que era necesario, siempre ha sido necesario, por eso siempre han existido ordenanzas. Pero haber olvidado la parte más importante, que es incluir las necesidades que están ya más que demostradas, que son potenciar medios de transporte menos contaminantes, esto no lo ha reflejado bien. Més enllà de la norma, que és important, hi ha altres alternatives i altres accions possibles que són les que hem trobat a faltar. El compromís, l'acció política, de promoure l'ús de la bicicleta, de limitar la velocitat, això sí que és una norma, però més que res, o a més de la norma, jo voldria incidir en l'acció de convenciment, d'educació, de sensibilització, de facilitar els mitjans alternatius i no de posar entrebancs en una normativa que a mi em sembla, d'una banda, com també s'ha assenyalat, que no és per a fer-la complir, sinó que és per a tenir-la de reserva com a instrument de coacció quan convé, quan fa falta. A l'acabar la ronda de ponències es va obrir el debat al públic assistent. Se anunció desde la Consejería de Transporte que se iba a poner en marcha una campaña informativa a los ciclistas sobre la ordenanza de circulación, y esto viene 3-4 meses después y miles de euros después de multas que se han hecho a los ciclistas. Entonces esto quiere decir que de alguna manera la ordenanza de circulación se ha hecho desde la óptica del coche, desde una situación en la cual el coche es el rey de la ciudad, que tiene abierto todos los espacios para circular, se hacen más carreteras, más autopistas y se intentan poner parches. Se ha construido el Valen Bici, que funciona a trancas y barrancas, hasta el 2013 no llegará a la otra mitad de la ciudad, tiene problemas de funcionamiento, bueno, ha tenido éxito porque los ciudadanos quieren ir en bici. Valen Bici
no són bicicletes com les bicicletes privades, és un altre nou mitjà de transport, perquè Valenbici, n'hi ha la mateixa diferència entre Valenbici i la bicicleta privada com entre un cotxe i un taxi. I encara la gent no veu la diferència entre una cosa i l'altra, però són tan diferents com un cotxe i un taxi. I està bé, realment, Valenbici té les seves limitacions, igual que ho tenen els taxis urbans, però jo crec que hem de potenciar també això, les infraestructures. Jo crec que el primer pas no és millorar Valenbici, sinó millorar les infraestructures viàries, tant per als ciclistes de Valenbici com als ciclistes que duen la seva bicicleta rosa. Y luego también, por un lado, hay que poner el coche en igualdad de condiciones con la bici, que es reducir sus privilegios, pero también hay que mejorar los privilegios, digamos, de los que van en transporte público, que es con el convenio que ya hay, pero ampliándolo, por ejemplo, con el autobús, que ahora son los de metro, y también, en el caso de los campus de Tarongers y Burjassot, hay que mejorar el tranvía. Per últim, es va lliurar una penyora reflectant als assistents a la xerrada i va començar la bicicletada amb un recorregut des del campus de Tarongers, passant pel campus de Blasco Ibáñez i arribant a l'edifici de la nau, per conscienciar sobre els beneficis de l'ús de la bicicleta.